La seva personalitat musical i artística ha estat cabdal per la nostra entitat. Aquest festival també porta el seu segell i es remunta a èpoques molt pretèrites, que amb grans dificultats es va aconseguir que corals de molts llocs del món passessin pel nostre escenari. Això va ser l'embrió del festival. La seva participació en la 42è Festival Internacional de Cant, Catalunya.